Família. Sentiment. Suc d'anguila. Vida. Agraïment. Compromís. Compromís. Il·lusió. Felicitat. Passió. Família. Amistat. Il·lusió. Família. Alegria. Passió. Agarimo. Aprenentatge. Il·lusió. Família. Vida. Passió. Alegria. Tradició. Amistat. Família. Fan un musical. Emoció. Alegria. Il·lusió. Vida. Amor. Passió. Compromís. Fagot. Passió. Il·lusió. Companyerisme. Alegria. Família. Un camí. Destí. Il·lusió. Una part de mi. Segona casa. Una forma de viure. Per la lira sempre amor. Gratitud.